Els entorns virtuals són una simulació de la realitat generada a través d'ordinadors. Els usuaris poden interactuar amb l'entorn digital de manera que en el món real poden obtenir informació afegida des del món virtual. Per poder executar operacions de realitat augmentada, els dispositius necessiten una càmera, una brúixola, un acceleròmetre, GPS i memòria suficient per a processar la informació. Així, per exemple, gràcies a aquesta tecnologia, podrem provar-nos la roba abans de comprar-la o veure quines ulleres ens queden millor a la cara. La realitat virtual obre un ventall molt gran d'aplicacions, només cal posar-hi una mica d'imaginació.